sí, hola, hola, sí. Hola, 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 sí, sí. Necesita Diputación Provincial de Castellón. Haurà que donar-lo tot ja per al final, per estar ahí dins de la tablilla dels 3 primers de cada categoria en este circuit Diputació 5 de Castelló. Si vinga, va, ja anem, preparant-nos ja, escorts a palpitacions del 100% per a participar. Benvinguts, un fort aplaudiment per a tots els que esteu, que heu vingut a matinar ací a la localitat de Betxí en esta edició del 5K de Betxí, sexta prova puntuable dins del circuit 5K de Diputació Provincial de Castelló. Gràcies per vindre, gràcies per estar i estem en un momentet. Comencem a comptar el compte enrere. Estem en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, arrenquem la prova! Gràcies per vindre, gràcies per estar, benvinguts a la localitat de Betxí, 5K de ¡Vamos! ¡Oh! Gràcies, seguís entrant, participant, els que torni també, per a Marco Balaguer. L'atletisme nou està bé, l'únic que estan ahí, present ahí. C11 per a Juan José Morales Rodríguez. Gatino va des d'ahí, apretant-se ahí. Vinga, Patricia, que estem acostant una miqueta menys que l'altre. Patricia Font, Patri, vinga, bo, 25, que sí que ho veig. Bé, Patri, bé. Nicolás en casa, los de Chicles, no se puede ir. Va Gerard ahí, vinga, traer ahí.
aplaudir.